Iberolei és l'oli d'etiqueta negra disponible en setrill. Iberolei mil·lenari és l'oli suau de les nostres oliveres mil·lenàries. Iberolei, el millor oli del món, patrocina l'Ebre Notícies. El ple de la Diputació de Tarragona ha aprovat de forma definitiva el pla zonal de la xarxa de carreteres de la institució, que permetrà planificar les actuacions previstes a la xarxa viària de l'ENS fins al 2035. Este instrument s'enmarca en el pla estratègic de la Diputació i incorpora 114 quilòmetres de camins on es faran actuacions de millora del ferm i senyalització. El document contempla també que la carretera T2021 entre la Ràpita i el Poblenou del Delta passi a titularitat de la Diputació, que així podrà accelerar les obres de millora d'acord amb el projecte que es va presentar a l'octubre. En el pla també es preveu una important millora de la carretera que va de Roquetes fins al port. 11 empreses s'interessen pel projecte d'ampliació de l'Hospital de Tortosa Verge de la Cinta. El Departament de Salut organitza una visita a les instal·lacions per facilitar la presentació d'ofertes fins al 23 de gener. Les obres d'ampliació de l'hospital tenen un pressupost de 30 milions d'euros, 23 milions per aixecar el nou edifici i 7 milions per a reformar les actuals dependències. La Universitat Rovira i Virgili crea al campus Terres de l'Ebre la Càtedra d'Innovació i Simulació en Salut Territorial. Així ho ha aprovat el Consell de Govern de la Universitat, que a més ha aprovat un pressupost per al 2023 que supera els 135 milions d'euros. El pressupost de l'Ajuntament d'Amposta per al 2023 ascendeix a 34.200.000 euros, un 16% més que el pressupost d'enguany. Pel que fa al consolidat, cal destacar també que l'Hospital Comarcal disposarà d'uns 24 milions d'euros i la societat Fusmon uns 6 milions i mig. L'espai de l'antiga Indo portarà el nom de Joan Moreira i generarà una sala cultural per a 300 persones. El centre ja acull 4 associacions i es posarà en marxa el segon semestre de l'any vinent. Ara mateix s'està construint una gran sala polivalent i una nova coberta. El projecte d'educació ambiental EducaPorts guanya el Premi d'Emprenedoria 2022 del Consell Comarcal del Baix Ebre. El Premi Acció Jove se l'ha emportat la iniciativa d'un grup de joves tortosins coneguda com a Moon Ai Moon. Benvinguts a l'Ebre Notícies. La carretera T2021 entre la Ràpita i el Poblenou del Delta ja és de titularitat de la Diputació de Tarragona, un pas necessari per tal d'iniciar les obres de la coneguda com a carretera de la Vergonya, un veritable punt negre pel que fa als accidents i que fa anys que està a l'espera de poder-se ampliar. Per altra banda, la carretera que uneix Roquetes amb el port, amb el cim de Montcaro, també serà arreglada per la Diputació, tot això gràcies a l'aprovació definitiva del Pla Zonal de Carreteres de l'ENS provincial. El ple de la Diputació de Tarragona ha aprovat el Pla Zonal de la xarxa de carreteres de la institució. Aquesta aprovació suposarà poder planificar les actuacions previstes a la xarxa viària de l'ENS fins al 2035. En concret, el Pla Zonal defineix les vies que formen part de la xarxa local de la Diputació per incorporar-hi com a carreteres 114 quilòmetres de camins municipals, on s'hi faran actuacions de millora del ferm i la senyalització. El que farà la Diputació serà bonificar actuacions com pugui ser el reforç de ferm, la senyalització, la sega o la poda, i a més també este pla zonal el que marca és com ha de ser la gestió d'ara en endavant de les carreteres de la Diputació, una gestió que es vol caminar cap a la major sostenibilitat i també des d'una visió inclusiva, perquè el que volem és que tots els usuaris de les carreteres ne surten beneficiats. En concret, a les Terres de l'Ebre està previst actuar en 11 trams. Un dels més conflictius fins ara ha estat la famosa carretera de la Vergonya, tram que uneix la Ràpita amb el Trabucador i Poblenou del Delta.
En esta carretera se farà un eixamplament aproximadament al voltant de 10 quilòmetres. Se possibilitarà que hi haguen carrils de 3 metres en aquests 10 quilòmetres i també se fan tot un seguit d'actuacions complementàries com la construcció de rotondes. Se fan de nou dos ponts que ja han existent. Un s'amplia i l'altre se fa de nou. També se soterra la línia telefònica i en definitiva, tot un seguit d'actuacions que possibilitaran millorar aquesta carretera. Cal destacar que aquest pla estableix nous criteris sostenibles de disseny de carreteres, identifica els dèficits de la xarxa i estableix criteris de seguretat, rendibilitat i impacte sobre la convivència amb els usuaris vulnerables, entre altres. Aquest instrument s'emmarca en el pla estratègic de la Diputació i suposarà una inversió de 187 milions d'euros. Canviem de qüestió i obrim la pàgina política. El conseller d'Empresa i Treball de la Generalitat, Roger Torrent, ha denunciat que el nou fons nuclear genera municipis de primera i de segona. Ha estat en resposta a una pregunta de la portaveu republicana, Marta Vilalta, al Parlament. Vilalta també ha assegurat que el pacte entre el PSC i Junts il·lustra els vicis de la pitjor política. El conseller d'Empresa i Treball, Roger Torrent, ha criticat el nou fons de transició nuclear que el Parlament va aprovar al darrer ple perquè considera que en l'aprovació han primat els interessos partidistes pensant en les eleccions municipals. El conseller creu que s'hauria d'haver prioritzat el pensar en la següent generació. Durant la sessió de control al govern, Torrent ha denunciat que no s'ha comptat amb el territori. Torrent s'ha expressat així en una resposta a la portaveu d'Esquerra Republicana, Marta Vilalta, que també s'ha queixat que tirés endavant la proposició per modificar la llei i ha denunciat que es generen municipis de primera i de segona. L'acord al que van arribar Junts per Catalunya i el PSC perverteix un fons que buscava invertir en projectes per oferir noves oportunitats de feina. La modificació, a més, s'ha volgut fer de forma express, sense ni tan sols voler negociar amb la resta de grups parlamentaris, tampoc amb el govern i, el que és pitjor, sense el consens territorial. Fixi's si no, la fórmula sociovergent ens ha comportat un nyap. Tinguem en compte dues premisses que em semblen bàsiques, dos principis que han d'alimentar tota l'estratègia des d'aquest punt de vista. D'una banda, la governança territorial, per tant, treballar-ho amb el territori, fer-ho de manera compartida, consensuada en l'àmbit territorial, un. I dos, tenir la capacitat de destinar tots els recursos i tots els esforços a projectes tractors, que són els que realment generen llocs de treball, són els que realment posicionen competitivament els territoris. I això és el que s'ha trencat. Durant la seva pregunta, Vilalta ha assegurat que aquesta reforma converteix els fons en una simple repartidora de subvencions i en el model clientelar de sempre. Per això, des d'Esquerra, han fet una proposta oberta als grups parlamentaris del Parlament per tal de corregir i arreglar les disfuncions de la nova llei. Obrim ara un ampli bloc per parlar-los de qüestions relacionades amb la salut. Fa uns dies els explicaven que ja s'han tret a licitació el projecte i les obres d'ampliació de l'Hospital de Tortosa Verge de la Cinta. El termini per a presentar propostes per part de les empreses acaba el proper dia 23 i pel que sembla ja n'hi ha unes quantes, hi ha diverses empreses que s'han interessat per dur a terme els treballs. Així ho ha explicat la nova directora dels Serveis Territorials de Salut, Ingrid Roca. Després que aquesta setmana passada sortís a licitació el projecte d'ampliació de l'Hospital de Tortosa Verge de la Cinta, el Departament de Salut ha organitzat una visita a les instal·lacions per mostrar l'espai a les societats interessades en el projecte. Amb un total d'11 empreses interessades, la jornada ha servit per a resoldre dubtes a l'hora de redactar les ofertes. Ahir, justament, i tal com es publicava l'anunci, es va fer la visita a les instal·lacions per part de les empreses interessades en participar. Una visita molt necessària, a més, amb èxit, perquè ja es van presentar 11 empreses. Una visita que era necessària també per poder resoldre dubtes i a l'hora d'ajudar a la proposta de redacció de les seves ofertes, que tenen fins al 23 de gener per a poder presentar. I a partir d'aquí, des del gener, hi haurà uns mesos per acabar d'elaborar el projecte executiu, el projecte bàsic i executiu i passar a partir de l'estiu a l'obra de l'ampliació, de l'annex d'ampliació del Verge de la Cinta. Des dels Serveis Territorials de Salut a les Terres de l'Ebre han celebrat aquesta notícia, ja que el projecte d'ampliació fa un pas endavant. A més, també s'ha reivindicat la necessitat urgent de la millora d'aquest equipament, sense oblidar la construcció del nou hospital.
Molt satisfets en aquest sentit pel que suposa aquesta ampliació, aquests més de 10.000 metres quadrats de nova construcció que aglutinaran aquesta part de bloc quirúrgic, esterilització, consultes externes, hospital de dia, servei de farmàcia i pàrquing, i satisfets també pensant que això és una millora a nivell d'estructura per una manca que ja venia feia temps reivindicant el centre, i a més sobretot en la mirada posada, tot i aquesta ampliació, amb el projecte de nou hospital de referència a Terres de l'Ebre, un nou hospital que ha de suposar un increment en la cartera de serveis al territori, que ha de suposar tenir unes instal·lacions idònies per lo que és un hospital de referència, i a més ajudar a ser atractius a nivell de territori per als professionals de la salut, no? Cal recordar que l'obra d'ampliació de l'Hospital de Tortosa Verge de la Cinta compta amb un pressupost total de gairebé 39 milions d'euros. La durada per a la redacció del projecte i l'execució de l'obra és de 18 mesos i la previsió és que les obres puguin començar l'abril de 2023. El campus de l'Ebre de la Universitat Rovira i Virgili tindrà una nova càtedra, i és que el Consell de Govern d'esta universitat ha acordat la creació al campus ebrenc de la Càtedra d'Innovació i Simulació en Salut Territorial. La universitat també ha aprovat el pressupost per a 2023, que ascendeix a 135.200.000 euros, que és prop d'un 16% superior al pressupost d'enguany. El Consell del Govern de la URB ha aprovat aquest dimarts la creació de la Càtedra d'Innovació i Simulació en Salut Territorial, que gestionarà l'àrea de simulació en salut del campus Terres de l'Ebre. Una infraestructura per millorar la formació, expertesa, qualitat assistencial i seguretat del pacient, i que compta amb el finançament de diferents institucions sanitàries del territori. Per un costat, l'ús de les instal·lacions, que tenim aquí la tercera planta, les instal·lacions que són singulars, que són magnífiques, que hem de continuar creixent, i gràcies a això els projectes que s'han aconseguit per anar dotant tant d'infraestructures com de personal, i a nivell de gestió la forma de coordinar el rol de la universitat amb el dia a dia d'aquesta activitat que va molt més enllà de la universitat és la càtedra, i això és el que es va aprovar ahir al Consell de Govern, la creació d'aquesta càtedra com a element, com a ròtula d'unió entre l'activitat diària de la universitat i l'activitat diària del centre de simulació. El mateix Consell ha aprovat el pressupost de 2023 de la universitat, que serà de 135,2 milions d'euros, un 15,78 més que enguany. El principi fonamental per elaborar-lo és l'equilibri pressupostari, condicionat pel finançament de la Generalitat, l'evolució dels ingressos de matrícula i el sostre màxim de despeses de personal. Entenem que un cop estiguin els pressupostos de l'any 2023 aprovats per la Generalitat de Catalunya, que estan pendents del procés de negociació, com tots sabem, aquestes mancances inicials se podran solventar parcialment, de forma que polítiques actives, que són les que ens agradaria poder presentar quan fas uns pressupostos, seran les que podrem desenvolupar durant el 2023. L'equilibri en el pressupost s'ha aconseguit principalment per la consolidació de la major subvenció de la Generalitat del pressupost 2022 pendent d'aplicar. Majors ingressos de matrícula pel curs 2022-2023, la previsió d'estalvi del 20% d'acord amb el Pla d'Emergència Energètica i la previsió d'un ingrés de la Generalitat per cobrir part de l'increment del cost de l'electricitat. I ja que parlem de salut, els explicarem que les persones de les Terres de l'Ebre menors de 60 anys que ho vulguin i no tinguin factors de risc ja poden posar-se la quarta dosi de la vacuna contra la Covid-19. A Catalunya es va començar a administrar al setembre als més grans de 80 anys i a l'octubre va començar l'administració d'esta segona dosi de reforç juntament amb la vacuna de la grip, una a cada braç, però només per a persones de més de 60 anys i personal de risc. Des del Departament de Salut remarquen la necessitat de que les persones vulnerables es posen esta quarta dosi, però també animen els més joves a fer-ho. Estem intentant accelerar el que és la campanya de vacunació, perquè sí que esperem que ara en les festes nadalenques hi haurà més interacció entre la gent,
se preveu que hi hagi molt de virus circulant, convivint la grip, coronavirus, altres virus respiratoris, i això farà pues, que els centres sanitaris es trobin en una situació una mica tensa. La gent jove està així una mica com a recelosa, no? Esperant-se a veure què passa, no us fa temor la reacció de la vacuna per les festes, però tampoc han de tindre temor, que les reaccions que dona són lleus i poden durar pues, 24-48 hores, no passa res, i els animo que es posen la vacuna. Des dels 18 anys fins als 60 està recomanat, encara que no tinguin factors de risc a partir d'ara ja. Per altra banda, el projecte EMMA continua buscant finançament per garantir la investigació pel que fa al càncer de mama. El projecte, que per iniciativa pròpia ja ha fet diversos actes per aconseguir finançament, ara busca la col·laboració d'entitats del territori aprofitant les festes nadalenques. Qui no ha dubtat en respondre a aquesta petició ha estat l'Institut de l'Ebre, que durant tota la setmana ha organitzat diferents actes per ajudar, com per exemple 4 escape room pel centre, diferents paradetes o un concert solidari. Bueno, inicialment, clar, era una assignatura, no? Estem dins d'una assignatura i ells... Però aviat se van donar compte que no, que era algo més. I van tindre un mogolló d'idees i, de fet, hem tingut que refrenar-los i tot perquè el seu entusiasme... I han aconseguit que pràcticament totes les farmàcies de Tortosa col·laboren amb nosaltres en les meravelloses cistelles que hem pogut fer, que anava a ser una i ens han sortit 8. Y bueno, la gent s'ha volcat amb nosaltres moltíssim, estem molt agraïts. Nos marcamos un objetivo de 150.000 euros y a día de hoy lo hemos superado, llevamos más de 200.000 euros y es un dinero que al final, bueno, la investigación no tiene fin, digamos. Entonces la gente continúa donando, haciendo iniciativas como esta que comentas y nosotros estamos súper contentos de que siga esta iniciativa y poder seguir recibiendo fondos que al final se traducen en más investigación, más recursos humanos, más recursos materiales también y poder seguir trabajando en la investigación del cáncer de mama. A la proposta de pressupostos municipals per al 2022 i que ascendeixen a 34.200.000 euros. Això representa un augment de poc més del 16% respecte als comptes d'enguany i són els pressupostos més alts de la història de la Corporació de la Capital del Montsià. Com podem veure ja en la nostra pantalla de la proposta de pressupostos, les grans xifres són les següents. Els pressupostos de l'Ajuntament pujaran, com dèiem, a 34.200.000 euros. El d'Amposta Serveis Municipals, a poc més d'1.400.000 euros. L'Hospital Comarcal tindrà una dotació de més de 24 milions d'euros. La societat Fusmon serà de 6 milions i mig d'euros. I el pressupost del Museu de les Terres de l'Ebre superarà els 376.000 euros. El pressupost consolidat de l'Ajuntament d'Amposta passa, per tant, dels 58 milions d'enguany als més de 66 milions per a l'any vinent. Pel que fa a l'endeutament ordinari, es preveu que durant el 2023 es pugui amortir fins a 1,7%, 1.700.000 euros, mentre que de l'extraordinari es preveu amortir fins a 1.250.000 euros. El pressupost és el més alt de la vida d'Amposta i el que segurament més difícil ha sigut de tancar, perquè un pressupost d'este calat en l'increment que hi ha hagut de llum, en l'increment que hi ha hagut de costos de tot, perquè tot ens costarà més car, i fer-ho sense haver pujat ni un cèntim als ciutadans i ciutadanes d'Amposta, els impostos, ni les taxes, ni res, jo crec que és molt important. Un pressupost de més de 34 milions d'euros, que si parlem en termes consolidats, on anem als 66 milions d'euros, per tant, hi ha hagut un creixement de més de 8 milions d'euros en tota l'estructura municipal, jo crec que això és importantíssim. Este pressupost incorpora, a més, una reducció del deute històrica. Se preveu un increment de personal i de suport a serveis socials. Per tant, aquests 335.000 euros formen part del contracte programa obligat com a ciutat de més de 20.000 habitants i del qual majoritàriament ho assumeix la Generalitat. I polítiques d'ocupació fa una crescuda molt important i els 365.000 euros de personal de polítiques d'ocupació és 100% subvencionat. Per tant, al final, aquest increment de personal que hem dit no té increment de cost per a l'Ajuntament. Per tant, això és important. I un altre tema que és important és el fet que fem aquest creixement de despesa sense pujar impostos. Al final, jo faig la similitud que en aquests moments, quan s'hagi d'aplicar l'IPC, tothom que té un lloguer
aquell que sigui propietari l'aplicarà i aquell que sigui llogater l'haurà de pagar, perquè l'aplicaran. L'Ajuntament no està aplicant aquest increment de lloguer al ciutadà, que vindria a ser els impostos. Han congelat els preus, han congelat els impostos i les taxes i, per tant, assumim en una bona gestió tots els increments que representa aquest pressupost. Del Montsià anem cap al Baix Ebre. L'espai de l'antiga fàbrica Indo, a Ferreries, a Tortosa, portarà el nom de Joan Moreira i generarà una sala cultural per a 300 persones. L'Ajuntament ha presentat avui els treballs de remodelació que s'estan duent a terme i que està previst que acaben el segon semestre de l'any vinent. Al mateix lloc, des de ja fa uns anys, ja hi ha instal·lades quatre associacions culturals de la ciutat, el que convertirà l'espai, un cop finalitzades els treballs, en un nou centre neuràlgic de la cultura i el folklore popular. El nou centre cultural i social de Ferreries, l'antiga fàbrica Indo o Samo, durà el nom del folclorista tortosí Joan i es posarà en marxa el segon semestre de l'any vinent. L'hotel d'entitats, que ja hi ha a la part del darrere, s'ha anat reformant amb serveis interns de la brigada municipal i acull a quatre associacions, els Castellers de Tortosa, Logolafre, 4+1 i Lucifer. Ara s'han adjudicat les obres per fer la resta de la reforma i canviar la coberta per 400.000 euros. A l'interior de l'edifici s'habilitarà una gran sala polivalent amb escenari i seients per a 300 persones. És un espai que suposarà també un nou actiu a nivell de ciutat, un espai per a ubicar actuacions, teatre, presentacions, etc. És a dir, per a qualsevol entitat de la ciutat que ho pugui necessitar o presentacions del que sigui necessari. Hi haurà un escenari, hi haurà cadires habilitades, hi haurà també tot un espai que també hem aconseguit una subvenció de la Diputació de Tarragona per tal d'equipar-ho a nivell de tot l'espai i per tant podrem disposar de tot un hall d'entrada que donarà servei també en aquesta sala, en aquest equipament cultural que generem aquí al barri de Ferreries. L'Ajuntament va comprar la fàbrica a l'empresa òptica Indo l'any 2018. Un cop acabades les obres, l'espai serà un punt de trobada perquè les noves generacions coneguen la cultura i el folklore popular. Les obres en este nou centre cultural a l'antiga fàbrica de la Indo ens porten al moment de fer repàs, en format més breu, d'altres notícies més destacades d'esta jornada de dimecres. La plataforma Montsortirem ha acabat la seva missió i ha repartit 7.000 euros entre els afectats pels aiguats de l'1 de setembre del 2021 al Canà, a les Cases i al Canà Platja. L'ajuda anirà destinada a adquirir mobiliari o electrodomèstics per netejar els espais i per fer actuacions de condicionament dels immobles afectats. Un accident en el qual s'han vist involucrats dos camions aquest matí al voltant de les 10, al punt quilomètric 344 de l'AP7, dins del terme municipal d'Ulldecona, ha obligat a tallar un sentit en marxa en direcció Castelló. A les 11:15 hi havia un quilòmetre de retencions. A hores d'ara no s'ha donat a conèixer l'existència de cap persona ferida. L'Ajuntament de Tortosa continua portant a terme intervencions d'arranjament a diferents voreres de la ciutat, situades a diferents barris, per així millorar l'accés a vianants i eliminar les barreres arquitectòniques. En aquests moments s'està actuant a les voreres del carrer Ciutadella, al barri del Temple, i a la zona del centre, al carrer Berenguer IV. A Ferreries han finalitzat ja els treballs a dos trams de la vorera dels carrers Pizarro i El Cano. Ivan Borodín, de la sala d'esgrima d'Amposta, ha estat reconegut amb el Premi Esports Amposta dins de la Gala de l'Esport Ampostí 2022, que va tenir lloc divendres 16 a l'Auditori Municipal d'Amposta. Borodín també va rebre el Premi Valors per l'ajuda que ha donat a l'esgrimista Antonio Poncheco, amb qui va coincidir al Mundial de Dubai amb la guerra ja en marxa. Afegim un apunt d'esports perquè després de 16 anys l'Ajuntament de l'Aldea substituirà la gespa artificial del camp de futbol de la Unió Esportiva Aldeana, que està molt deteriorada. Les obres ja han començat i està previst que estiguin finalitzades durant aquestes festes de Nadal. A partir de l'any 2025, el cautxú
estarà prohibit als camps de futbol i a l'aldea s'instal·larà una làmina elàstica menys danyina per a la pràctica esportiva. Els antics canons de rec també es canviaran i s'instal·larà nova gespa al nou camp annex d'escalfament de l'estadi de la Unió Esportiva Aldeana. L'empresa dedicada a l'educació ambiental, Educaports, ha estat la guanyadora del Premi Emprenedoria 2022 que concedeix el Consell Comarcal del Baix Ebre. Educaports centra la seva activitat al Parc Natural dels Ports i també al Delta de l'Ebre. La dotació del Premi Emprenedoria és de 1.500 euros, així com també l'assessorament tècnic i el suport logístic dels tècnics del Viver d'Empreses i Centre de Negocis Baix Ebre Innova. També s'ha concedit un accèssit a l'empresa Delta Marketing, una agència de màrqueting digital i publicitari. El Premi Acció Jove se l'ha emportat la iniciativa d'un grup de joves tortosins coneguda com Moon i Moon i que té l'objectiu d'ajudar joves amb talent musical i amb manca d'oportunitats i experiència en aquest sector. D'altra banda, el segon premi, amb una dotació de 600 euros, ha estat el grup d'esplai Blanquerna pel projecte Estiu a la Carta. Finalment, en el cas del Premi Fotografia a Instagram, dedicat al camí natural Via Verda del Carrilet de la Cava, el primer premi, amb una dotació de 200 euros, ha estat per a Juanjo Gómez, per la imatge deixant enrere el port per anar cap a la Ribera. Els premis tenen l'objectiu de reconèixer i fomentar l'esperit emprenedor i innovador, així com potenciar les oportunitats de negoci a la comarca. Bé, des del govern del Consell Comarcal del Baix Ebre, el que busquem sempre és donar força en aquelles iniciatives que serveixen per a fer créixer la comarca i per a cohesionar-nos. I en aquest sentit, és els premis que convoquem i així ho fem en els guardons que avui hem otorgat. No? Se tracta de projectes que el que pretenen és iniciar tot un seguit d'activitats per a començar a caminar en els diferents àmbits, no? Sobretot en els àmbits de l'emprenedoria. Caport naix d'aquella il·lusió, d'aquelles ganes, d'aquell sentiment propi i estima pel territori, i després de molts anys formant-me, tenint experiència i més que res a nivell curricular i de com si diguéssim, de titulació, al final se va poder acabar i es va poder portar a terme, on principalment el que ens dediquem nosaltres és a portar aquella informació, aquella educació ambiental, principalment donant a conèixer el Parc Natural dels Ports, a través de diferents tallers de flora, de fauna, d'orientació, de història i de l'autosuficiència als ports, donem a conèixer el nostre patrimoni cultural i natural del Parc Natural dels Ports i ens hem centrat principalment a donar-lo a conèixer als més petits. Ens hem centrat a fer tallers per escoles, a fer campaments d'estiu i també a fer tallers familiars. A poc, i si ens deixa el temps, anirem donant nous serveis de cara al públic, als més adults fent senderisme interpretatiu, fent diferents tallers i fent cursos, per poder donar a conèixer tot aquest patrimoni que tenim aquí al costat. I he vist i m'he donat compte que molta gent probablement no té aquests coneixements que se poden tenir, s'han de tenir. Donem l'enhorabona a tots els guanyadors dels Premis Baix Ebre que posen el punt i final a l'Ebre Notícies d'avui dimecres. A l'ebredigital.cat trobaran més informació de les nostres terres i Leonor Bertomeu i l'Ebre al dia prendran el relleu informatiu demà pel matí. Per cert, esperem que en el sorteig de la loteria de Nadal les nostres terres en surten ben parades. De part nostra res més, acabin de passar una bona jornada i fins demà.